sensacional. Qui és? On la puc trobar? Té uns que enlluernen com els diamants, maragdes brillants. Ella ha de ser per a mi, no he vist cap dona així. Mira com camina, tan elegant. Com puc fer que es fixi en mi? No he vist bellesa semblant. L'àngel més vell no s'hi pot comparar. Una dona sensacional.